Pel que fa al primer eix, ens hem de plantejar donar continuïtat al pla de foment turístic que s'està executant i que finalitzarà durant aquest any. Aquest projecte ambiciós ens ha permès crear una estructura turística que fins ara no hi era i posar en valor els recursos existents de cultura, de natura i de productes agroalimentaris de gran qualitat que tenim en tots els nostres pobles. Conjuntament amb el suport de l'inversió privada que vam fer el seu dia amb el Proder i que s'està fent ara amb el Líder, hem de desenvolupar la continuïtat d'aquest projecte públic. Hem de promocionar tots aquests recursos i la marca Muntanyes de la Costa Daurada. Hem de bastir un sector econòmic més fort del que és actualment. Hem d'aconseguir que les activitats turístiques es converteixin en un motor de dinamització econòmica capaç d'esdevenir una alternativa per als ciutadans i ciutadanes d'aquests 19 municipis. La promoció turística d'aquest territori ha de permetre minvar l'envelliment de població que viuen molts dels nostres municipis d'interior i de muntanya. Hem d'aconseguir crear riquesa i noves perspectives de futur i ho hem de fer col·laborant també amb el nostre entorn, amb les comarques veïnes i amb els municipis veïns, que alguns d'ells ja tenen una llarga experiència. La nostra oferta turística és i ha de ser complementària i l'hem de convertir en un atractiu indispensable des d'una gestió sostenible dels recursos. El segon eix d'actuació s'ha de centrar en l'atenció a les persones, com molt ben dit, els diferents grups. El Consell Comarcal té una xarxa de serveis i de programes socials molt, molt completa. Però les necessitats mai no minven i menys en situació de crisi econòmica com ara, quan s'ha produït un increment important de la demanda dels serveis i dels ajuts socials. És en aquest àmbit on haurem de fer un esforç més gran perquè la gestió sigui més eficient i puguem donar més solucions amb, per desgràcia, menys recursos. No hi ha fórmules màgiques, però és la nostra responsabilitat fer-ho possible revisant tots els procediments i els protocols actuals i aplicant nous criteris que ens permetin ajudar aquelles famílies i els col·lectius que realment ho necessiten, amb l'ajuda de l'administració per tirar endavant les seves famílies. Més enllà dels ajuts socials, des de fa molts anys el Consell Comarcal del Baix Camp ajuda les persones amb dificultats mitjançant la formació i la promoció de l'ocupació. Durant 11 anys les eines han estat els plans d'ocupació, les escoles taller, les cases d'ofici, els cursos de formació i altres programes creats per facilitar la inserció de grups laborals de col·lectius molt, molt desfavorits. Ara més que mai també el Consell Comarcal ha d'impulsar projectes d'aquest tipus amb la col·laboració de la Generalitat, ja que només la formació i l'ocupació poden ajudar-nos a sortir d'aquesta crisi i potenciar les capacitats de les persones i del conjunt de la nostra societat. Pel que fa referència al tercer eix, donar servei als municipis de la comarca és una de les funcions principals que al llarg de la història ha tingut aquest Consell Comarcal. Ja fa molts anys que prestem aquests serveis, que prestem aquests diferents serveis i ja fa molt de temps que mancomunem serveis per facilitar la gestió dels municipis i garantir que tots els ciutadans i ciutadanes puguin gaudir d'uns serveis de qualitat, independentment de la dimensió del municipi on viuen. El repte que se'ns planteja és aprofundir aquest model per garantir els serveis que els municipis han de donar a la seva gent. Serveis de qualitat, més eficients i el menor cost possible. En aquest àmbit també necessitem fer una reflexió i una revisió profunda del funcionament que estem prestant, és evident. L'objectiu ha de ser reforçar els serveis mancomunats, però també i sobretot intentar incrementar-los. Sense aquest treball conjunt i mancomunat, molts dels nostres municipis no podrien tirar endavant molts dels serveis que presten a la seva gent als diferents pobles. Per això, ara és el moment de plantejar-se quina manera el Consell pot absorbir més serveis municipals, que alliberin els municipis de suportar tots sols determinades càrregues econòmiques que mancomunades segurament seran molt més barates i molt més abastables. Aquest treball l'hem de continuar fent conjuntament i per això una de les primeres coses que vull fer com a president del Consell Comarcal del Baix Camp és visitar oficialment
tots i cada un dels 28 municipis del Baix Camp. Malgrat les diferències de dimensió entre els diferents municipis, malgrat les mancances i les necessitats diverses, existeixen problemàtiques comunes i solucions que s'han aplicat individualment, però que també es poden compartir i estendre a la resta de la comarca. Vull ser accessible, vull escoltar-vos, vull establir un diàleg franc i lleial, de col·laboració, ja que en la meva condició d'alcalde puc entendre i compartir moltes de les vostres preocupacions. Aquests tres eixos de treball i aquests objectius d'impulsar un Consell Comarcal reestructurat, preparat per afrontar els canvis estructurals als quals s'afronta la nostra societat, seran realitat per l'esforç col·lectiu de tots els consellers i de totes les conselleres comarcals. Serà possible amb el treball conjunt i estret amb els ajuntaments de la comarca. Serà possible amb la col·laboració de la Diputació i del Govern de la Generalitat. Òbviament, també compto amb la professionalitat i la dedicació de tot el personal del Consell Comarcal del Baix Camp i de les seves societats comarcals i dels altres organismes dependents. Amb moltes d'aquestes persones m'uneix una relació personal de fa molts anys. Aquest fet té pros i té contres, però estic convençut que tots sabrem actuar d'acord amb la nova situació i que treballarem tots plegats per afrontar tots aquests nous reptes. Per acabar, vull agrair la professionalitat i la consideració de l'actual gerent Carles Forment en el traspàs d'informació. També vull agrair el suport i la col·laboració del meu grup, dels meus companys i companyes. També vull agrair molt sincerament la presència aquí amb nosaltres dels meus regidors de l'Ajuntament de les Borges i de tots els meus col·laboradors. Però sobretot, també vull agrair la presència de la meva família, la seva paciència i la seva estimació, i als meus amics el seu suport incondicional. A partir d'avui mateix, com a president del Consell Comarcal del Baix Camp, estic a la vostra disposició per treballar junts per a la comarca. Vull escoltar-vos i ser receptiu a les vostres propostes i suggeriments que pugueu fer per assolir els reptes que tenim plantejats. L'altre dia vaig sentir una frase per la ràdio que em va agradar moltíssim. I diu que hi ha persones que de vegades guanyen i de vegades perden. Però hi ha persones que de vegades guanyen i de vegades n'aprenen. Jo vull ser d'aquests últims i no deixar mai de guiar-me per una sèrie de valors que em van ensenyar els meus pares: l'esforç, el compromís, aprendre dels errors, mirar en positiu i viure amb molta il·lusió. Faré de tots aquests valors i de tot l'esforç que sigui capaç per aconseguir tots aquests objectius. En definitiva, seran la meva guia a l'hora de treballar per tota la gent del Baix Camp. Per tant, i com sempre acabo, us dono les gràcies per la vostra assistència, que tingueu tots molta salut, procureu ser molt feliços i visca la gent del Baix Camp.